tractat avui és un contingut important i és el contingut que ens permet avançar com a assemblea. És veritat que els nostres reptes ara, de tots nosaltres, és traslladar tot això al territori, aquesta il·lusió que avui hi havia aquí i aquests projectes i aquestes propostes, doncs, evidentment, fer-les realitat, i aquest és el nostre repte, un repte apassionant com a activistes i com a persones que totes creiem profundament en la independència. Aquesta era una constant.